Benvinguts a Volta i Volta, un espai distès de cuina petxanguera. Avui, amb el Roger, farem uns peus de porc amb rossinyols. Ens acompanyeu? Què tal, Roger? Bon dia. Com estem? Doncs molt bé, home. Escolta'm, què m'has portat aquí? Doncs mira, uns peus, uns rossinyols del Pirineu, una miqueta d'all negre, una cosa que ve del Japó. Anava a dir jo, això del negre, jo aquí cada vegada en veig més, però no era com molt habitual. Cada cop s'està portant més cap aquí. És un all que porta una fermentació d'uns 30-40 dies a uns 70 graus. Ah, no està en vinagre? Ni... No. Porta una fermentació amb una miqueta de brasa i el deixen a 70 graus durant un mes i una miqueta més. Diuen que és com una mica la medicina d'aquesta gent, no? Sí, diu que multiplica per 10 les virtuts de l'all normal. Doncs, escolta, haurem d'incorporar més alls negres, no?, a les receptes, perquè això és... A més a més, el que té és que perd molt la fortor de l'all. És com regalèssia, és una dolçor. Home, és all, perquè... És all, i és concentrat, però té un toc molt bo i molt dolçor. Molt bé, doncs escolta'm, encantats de treballar amb all negre. Va, què més tenim aquí? Tenim una miqueta d'anís, també estrellat, llorer i una ceba, per poder posar a bullir els peus. Amb aquest anís el que farem serà donar-li una miqueta de perfum. Sembla una recepta minimalista, no? Hi ha pocs ingredients. Poca cosa, però intentarem que al final sigui excel·lent. No en tinc cap dubte. No en tinc cap dubte que quan hi ha peus de porc no falla. Tu has anat sobre segur, D'entrada ja anem sobre segur. A més saps que m'agraden, que jo soc peu de porc lover. El menjar de tota la vida. Bé, doncs escolta'm, tu diràs, perquè això és tan cru, vull dir, això d'entrada, s'ha de treballar, el primer que hem de fer és començar a posar a bullir aquests peus. Bullir igual a cassola, fonda... Una bona olleta. Està bé? Tapada, perfecte. Doncs vinga. Li posarem els peus cap dins. Així mateix? Sí, tal qual. No els talles ni res, Els podem demanar tallats, i la diferència és que trigaran potser una miqueta menys, i a l'hora de desosar ens serà una miqueta més fàcil. Jo és que no sé per què, però sempre que em compro estan tallats per la meitat. I sempre és el mateix, dona'm un peu. I llavors em donen un mig. Un mig peu. I llavors em donen 3 mitjos peus. La història està en que si són sencers a l'hora de desosar-los, que és el que farem, ja veuràs que és més senzill. És més senzill treure la carn. Ah, sí? De l'altra manera tens més os. Al partir-lo en dos, tens 2 ossos que el parteixen per la meitat, d'acord? I aquí el tens sencers. Microos. Exacte. Perquè n'hi ha d'aquells tan petitons que suposo que... Aquestes serres sense voler trenquen i poden deixar sempre una estella. Doncs això em va molt bé saber-ho, perquè jo em foto un fart de desosar peus, i aleshores això em va molt bé saber-ho. Què hem de posar-hi? Posarem unes fulles de llorer, hem de pelar la ceba. S'ha de pelar? Sí, una miqueta, perquè si no ens deixaria, la pell ens deixaria el caldo de color groc. Jo, de fet, anava a dir, no he vist mai cap... És un tint natural. Cap recepta que es posi a la seva pell, diguem... No, per això, una de les coses que té és que dona... L'havia de tallar o no? Sí, tallada per la meitat, mentre no traiem el nus. Per ara pelar-la, no? No traiem el nus perquè no se'ns desfaci dintre del brou. Però això bàsicament quan l'has de pelar i l'has de tallar amb juliana o amb sisalem i tal, no? Però si no... Bueno, el nus aquest sempre ajuda. El nus el que ens farà és que no se'ns perdin les fulles per dintre del brou. Com que ha d'estar tanta estona bullint, endavant. A la brava. Les 2 mitges, Sí. Vinga, perfecte. I llavors hi posarem també anís estrellat. Hem d'anar molt en compte amb això, no sé si les... Sí, home, això és anís superpotent. Això és una bomba. Què és el que busquem amb aquest anís? Busquem que la terrina que farem ens doni un toc anisat, d'acord? Que també ens ajudarà a que netegi, que no sigui tan potent. L'anís el que ens fa és treure una miqueta el greix d'aquesta terrina. Jo sempre que he fet els peus així en cru, primer que aprofito el caldo. Jo aprofito el caldo normal i corrent, li poso els peus allà, i a part que el caldo em queda gelatinós i em queda espectacular, no és per aquí ara... És el que et dona la textura. Sí, és el que et dona la textura. Doncs aleshores queda sempre com molt millor, i si quan els he fet així, doncs el que faig és tirar-hi romaní, farigola, una mica d'api,
Però no hi havia tirat mai, anís estrellat. Bueno, una miqueta, donar-li un toc una miqueta diferent. Bueno, doncs escolta'm, això ara té per estona, no? Una bona estona, un parell d'hores i mitja ben llargues. Doncs ja farem aquelles coses que es fan a la tele, que hop, apareixerà. De boil, voilà. Tranquils, no us heu d'estar 2 hores i mitja aquí aguantant peliquer. Exacte. El que sí que procurarem és la sal, en aquest cas, la posarem al final. Hem de pensar que si tiréssim la sal ara, l'aigua es va reduint i la concentració de sal s'amplia. I també bull més ràpid quan li tires Exacte. A més, el que hem de procurar és que no ens quedin salats aquests peus. Ja li trobarem el toc després. Amb l'allioli del negre. Hem de pensar que ha de ser una cosa molt sutil. És el que ens menjarem, però el reste és el que hem de trobar els gustos a tot, que és la gràcia d'aquest plat. Jo en aquest sentit et faré cas extremament a tu. És un plat molt senzill, però amb molts gustos i molts matisos diferents. Doncs vinga, anem a continuar matisant a la recepta. Què més toca aquí ara? Bé, haurem d'anar netejant els rossinyols, en tot cas. Com els neteges? Perquè, clar, entrem a la fase bolet. Si no és rossinyol, podem agafar qualsevol altre bolet. Sí, trompeta, per exemple, rovelló. I per què si no és la temporada? Què, ceps, què? El cep, sí, qualsevol cosa que podem fer saltada. Hem de pensar que el perfum són perfums diferents, però qualsevol bolet ens servirà. Però si és un bolet sec i s'ha d'hidratar, aleshores hi perdem una miqueta o no? Hi perdem, perquè el que no podem fer en aquest cas és saltejar-lo. Això, normalment, quan es neteja es pinta, no? Perquè és una mica sacrilegi sota l'aigua. Sota l'aigua no. Sacrilegi sota l'aigua el bolet sota l'aigua, si podem evitar-ho, millor. Perquè li estem donant una humitat que ell ja porta. I sempre hem de pensar això, que m'has parlat del bolet deshidratat, si l'hidratem, és una cosa que agafa molta aigua. I a l'hora de saltar, què ens fa? Ens fa aigua a la paella, que és el que procurem amb això, que ens quedi ben selladet, que tingui textura. Jo, de fet, ja sé molta gent que després de collir-los, el mateix cistell, el bufen del revés, primer perquè les espores volin... Et quedin a la muntanya. Quedin a la muntanya, i després perquè arriben a casa amb la feina feta. De fet, els ganivets de caçadors de bolets, normalment, per una banda tenen el plomall i per l'altra el ganivet, per anar netejant i estalviar-se una miqueta el sacrilegi de rentar-lo sota l'aigua. Llavors hi donarem aquesta miqueta de punteta de sota. Sí, anava a dir, clar, és una mica terrós. Exacte. Però bé, cap problema. Home, ara actualment hi ha bolets que els podem trobar tot l'any, que no siguin ni congelats ni secs, No, això ho podem fer-ho amb el famós shiitake. El shiitake, després hi ha el mesclum, el famós de cultiu, que és una mica... Els xampinyons, la gírgola... Bé, ja ho tenim tot net. Rossinyols, peus bullits... Els peus bullidets... I ara toca escaldar-nos, no? Remengar-nos una mica. Ara toca remengar-se una miqueta. Doncs vinga, és la nostra. Mans netes i treure això per començar a desusar. Un parell de plats. Un plat per anar deixant els ossos i ja la terrina, si la tenim, per poder anar deixant... Ho tinc tot aquí. Molt bé. I aleshores anirem desusant i ho anirem posant a la terrina. Fem una cosa, Jordi, posem un altre plat perquè vagin perdent una miqueta de temperatura perquè així no ens anem cremant potser tant. Perquè estan... Mira, farem un plat d'aquests que tenim per aquí. Molt bé. Tot teu. Molt bé. Escolta'm, si no fem servir peu, què podem fer servir? Bueno, orella, careta... O sigui, tot el que és cartílag del porc i que genera... Que genera aquesta gelatina, ens és molt important, si no la terrina se'ns desmuntaria. Si no tenim aquesta gelatina, que és el que ens compacta el conjunt, no podríem fer-ho d'una altra manera. Molt bé. Això aquí, veieu? Home, fan una olor espectacular, Ara es nota, l'anís. L'anís? Sí. Doncs què, agafem i anem fent? Sí, sense fer. No cremen, No. I aquí ni ganivet ni històries, Aquí són els dits. Aquí no hi ha una altra manera. Tenim aquí davant. Això és el que... de les coses més entretingudes, Sí. El que sí que hem de procurar molt, és molt, molt important, és que no ens quedi cap os. Ho poso així mateix? S'haurà d'esmicolar? S'haurà de tallar? No, que quedi trosset. Pensem que després, a fer el tall de la terrina, si ens queden trossets, sempre és més gustós, que no ens quedi molt desfet. I trossos generosos, trossos que es notin. Tot el que puguem trobar que sigui tros gros, per exemple... I que a l'hora de desusar intentem, com quan fèiem concursos de veure qui feia la pell de mandarina... Exacte, de taronja més llarga. Més llarga o de poma, no ho fem mai, això. Nosaltres a casa sempre que pelàvem alguna fruita, a veure qui era el germà que havia fet la pell més llarga. Exacte. Aquelles competicions domèstiques. De tota la vida. I de passada menjàvem fruita. No, i tant.
Doncs és molt important això dels ossos. Hem de pensar que, com qualsevol peu, té molts ossets. I si ens en deixem un, a l'hora de tallar la terrina, pot fer que se'ns desmunti tot ella. Ja. I a part que quan te la poses a la boca... Trobar un osset... Fer un crec-crec, és com quan menges unes escopinyes, trobar el crec-crec de la sorreta, el crec-crec de l'os, el crec... Nosaltres anem desusant, no atabalem a la gent, perquè aquí podem estar... Tenim pel·li per estona. Tenim estona. D'aquí una estona tornem amb la terrina, que ja haurà reposat. Quanta estona haurà de reposar això, un cop a la nevera? Doncs el seu això és fer-ho el dia anterior, un cop el tinguem. Sí, que refredi, vaja. Que refredi. Ha d'agafar tota la gelatina perquè això agafi un bloc. Val, doncs ara et diria, posarem això a la nevera i demà hi tornem. Tornarem d'aquí, 3 segons, un segon. Va, fins ara. Fins ara. Bé, Roger, tu penses que ja ho tenim, això, o no? Jo crec que sí. Anem-ho a mirar aquí a la nevera. Fa unes hores que ha estat a la nevera, això, reposant, L'hem tingut aquí tota la nit. Goita! Veus, ja tenim la terrina gelificada. És com una goma. Aquí ens han deixat un os, Sí. Ojito, Veus? Ojito! Ojito, que aquí... Molt bona vista. Jo diria que aquest... I no és petit, a més, Oh! I no és petit. Estem fent una intervenció quirúrgica. Era massa tard quan ho estàvem fent ja. Sí. Tant de xerrar, tant de pel·lique, tant de Sembla que no, però vas fent. Que quan han tallat, bueno... El que parlàvem, és molt important, és difícil... Això que estic fent ara és una mica una cutrada, suposo. Sí, perquè després es mullarà igual. Va, vinga, agafem el plat, doncs. Agafem aquest plat, el desmullarem. Ojito, Ole! Què? Ara no surt? No vol sortir? Sortirà. Ja comença a fer soroll. Ara, ja el tenim. Ulsa! Això és un plum cake... Això és un tros de rural, Un plum cake rural, exacte. Molt bé. I ara què hem de fer amb aquest tros? Tan esplèndid. Farem un tall perquè es vegi bé la... Això hi ha gent que he vist fer que ho tallen, ho enfarinen, ho marquen a la paella, i llavors queda un cruixent. Exactament. Queda com un San Jacobo, aquells San Jacobos, però de peu de porc. Sí, exacte, no? Molt millor. Però ara no ho farem, això. No. Va, doncs com ho fem? El que farem serà fer-li un tall. Un tall maco, no? Un tall maco. Per tant, necessitem aquest o aquest. Ara és quan tornes a enganxar un os. Exacte, és quan... I aquí davant de tothom fem història. Farem història. L'agafem del mig perquè és la tele, no? I així ens es veu bé. No, espectacular. Clar, aquí evidentment, com deies abans, si li poses una mica d'orella, una mica botifarra negra, aquí quan feixis el tall, doncs... Tots seran textures i gustos diferents que ens seran sublims. Aleshores, què farem? Farem unes racions d'un dit i mig, una cosa així, que deixarem en un plat per poder passar-li el suplet. Acabat. Molt bé. I els rossinyols ja els farem? Els rossinyols els farem a l'últim moment. Clar, perquè a més han d'estar supercalents, per no és res pitjor que un bolet fred. No, res. Bo i fred. Què hem de procurar? Hem de procurar que sigui res, al moment, just abans de... Quan ja tinguem pràcticament el plat emplatat, és l'última cosa que hem de fer. Doncs l'últim. Ara el que hauríem de fer, Jordi, és l'allioli. L'allioli que és embatedora. Embatedora. I amb ou. Amb ou. Per tant, rectifica'm, però estaríem parlant d'una maionesa amb all en comptes d'una allioli? Una maionesa, sí. L'allioli parlaríem del morter, amb l'all i l'oli, que seria... És que no sé, sempre he tingut el dubte. Si el que porta ou ja és maionesa, o el que no porta ou se li pot dir allioli. Molt bona aquesta pregunta. No ho sé, però jo sempre dic, mira, vaig a fer maionesa amb all. Perquè quan dic allioli, a casa meva posen els ulls com a plats, dius, no us flipeu, que no estaré amb el morter. No passaré morter per tota la família, no? Faré a la batedora i acabaré en un segon. Sí, aviam, la batedora és el més ràpid. L'ou el que fa és l'emulsió. Ens fa que ens emulsioni molt més. Doncs vinga. Oli, què, fins a... Tu mateix. Jo mateix, com perquè se'm negui, ara. Exacte, no, home, no se'n negarà. No, mira, l'últim que vaig fer, no sé si va ser l'últim, però se'm va negar. No se'n negarà, És curiós perquè això de que se't negui l'allioli, després se't nega i el cuiner diu, no, això és amb allioli negat. O muselina d'all. És que l'allioli negat. Se t'ha negat l'allioli. L'allioli negat, jo crec que es va inventar el dia que algú se li va tallar. Se li va tallar l'allioli. Bueno, igual que la tarta tatín, doncs el dia que la van emmotllar al revés. Exactament. L'ou sencer, L'ou sencer, sí. Si no, ara també rectifica'm, senyor cuiner, però podem fer un llet. Sí. Podem fer un llet que a més la proporció és gairebé de 3
3-1, De 3 a 1 exactament. entre la llet i l'oli. Exactament. Aleshores, el que agafes la proteïna de la llet i llavors és el que fa que... Que és el que fa la proteïna, que és el que canviem la proteïna de llet per la proteïna de l'ou. Molt bé. No, si n'aprendrem de coses aquests dies amb tanta cuina, Si fos all normal, això jo ho tallaria amb uns quants trossets. Això cal? No, se't desfarà. Estan desfets. Ja veuràs que és una textura ja com gelatinosa. Mireu, nois. Ui, em cago. Pensem que ha estat molts dies a temperatura i això va desfent. Va, És com un? puré. Sí, Bueno, t'ho he preguntat, que jo... si vols posar-n'hi dos. Hem de pensar que això no té la mateixa força que té l'all. I el que busquem també... Jo d'alls naturals ja n'hagués posat dos. Mira, Posarem una cosa molt sutil, posarem una cosa, molt poca cosa, perquè ens doni un gust al plat. Molt bé. Una miqueta de sal i a la porta. Ja l'he posat. Perfecte. Res més, no? Res més. Sal, pam, pam. Jo a vegades li tiro una mica de pebre. Digue'm... Bueno, en aquest cas potser... Ja, no, però perquè me la sang fort. Perquè t'agrada. O sí, o una mica de bitxompols, Ah. una mica de canyeta. Una miqueta de canya. Allò que et saltin les llàgrimes. Que realment sigui fort, la cosa. No, i que després et vingui de gust fer un bon trago, Que t'ompli la boca. De vinegre, o una cosa que ajudi a tirar avall, vaja. Exactament. Molt bé. Vamos allà. Vinga, doncs. I tu vas fent els rossinyols, què fas ara? Però els Jo talles? els rossinyols, sí, el que farem serà fer-los amb 4 o 6 trossos, depèn una miqueta de la mida. Ja, escolta'm, parlem de la tècnica de la... De l'allioli. perquè no es talli. Què hem de fer? Això ara és baixa velocitat, tal com l'has muntat, i anar des de sota i veus que això ja comença a emulsionar, anar pujant. Posa el 2. Per exemple. Aviam quin soroll fa això. I escolta'm, els rossinyols, com els saltejaràs? A foc, amb la paella, una paella molt calenta. Què és el que procurem? El bolet és un producte que és d'aigua, és un producte de tardor. Ja sabem que si a l'estiu que no plou, el bolet va escàs. Aleshores, si el poséssim en una paella que no està prou calenta, el bolet ens deixaria a l'aigua. Igual que la sal, no li podem posar sal. Tots sabeu que a la que posem sal, de seguida la sal fa que el producte deixi a l'aigua. I res d'all i julivert? Res. Pensem que aquí ja tenim l'all. Aquí no ens entendrem, No? T'agrada l'all i julivert? Home, una punteta, no? El julivert per donar-li color o perquè el vols? No, jo el julivert Per gust, perquè també? jo faig una mica d'all i julivert picat a ganivet i quan ja està pràcticament, doncs li tiro per sobre. Però no et vols dir que tindríem massa all, Jordi? Massa all, sí. Pensa que tens aquest all d'aquí. Vale. I aleshores el julivert el substituirem amb una altra coseta que tenim. Què, com ho veu? Aquest toc de color, quan tregui aquesta bromereta fora, ja el tindrem. Quan ja deixa de fer soroll, jo sempre és quan dic, ja està. Hem d'introduir això i ja està, ja el tindrem. Ja el tens, això, Jordi. Oh, Molt bé, molt bé. has aguantat. Home, aquí tenia molta pressió. Ara és quan fem La primera capa. la prova d'estrès. La prova d'estrès de l'allioli. No val per res, Que no? No. Vinga, va. Es nota molt poc, l'all. Però et dona un toc aquest així com de regalèssia, oi? Sí, exacte. És més aviat de regalèssia o de... Exacte. O sigui, quan la fa aquesta fermentació, extreu aquesta dolçor que té l'all. Sí, és curiós. Sí. Té un punt a ratafia i tot. Exacte, ostres. Aquí m'he passat, no? Potser. Que jo i la ratafia tenim una relació com molt un amor intensa. particular. Sí. Paella, pel Paella que vagi agafant temperatura. A veure... Vinga. Hem de buscar... M'has dit molt calenta, Molt calenta. Ha de treure fum sense tirar-hi oli, per dir-ho d'alguna manera. No, doncs vinga. Això va molt ràpid, Engego l'extractor, perquè això... Hem estat al canton duro d'haver de canviar De bufador. de bufador, no? Aquí li estem traient també les impureses? No. Sí, no n'hi ha, ja no hi ha pèl, ja no hi ha res. No. El que veus que si ara sents l'olor, que fora No, no sents ara- tirant, però fa aquesta olor... De suc arrimat. De suc arrimadet al porc. Com si Exacte. se m'està cremant alguna cosa, no?
Posa-li una gota d'oli i endavant amb els bolets. Fem una cosa, vine a cremar aquí, que jo tinc feina. Vinga, doncs va, sí, que t'estic aquí tapant els fogons. Una gota, Res, una goteta d'oli. Veus com fumeja aquesta paella? Val? Vinga, endavant. Vinga, va, canya. Molt bé. Els deixem que s'agafin bé, que agafin bona... És que a mi em fa patir que se'ns cremin, No se'ns cremaran. Bueno, perquè estarem aquí allò vigilant. Has d'estar sobre d'ells. Ara és quan algun nano et crida per anar a fer deures algun dubte que té i això la caga. Se'n van. I això sí que no, No els podem perdre mai, Llavors és quan jo, no, que estic cuinant! Uns bons rossinyols no els podem perdre mai. Coi amb la cuina i la mare que va parir. Com ho traurem, amb això? Posa una forquilla. No, amb aquella mateixa que ja hem utilitzat, amb aquella. si et sembla. Val. Sí, a més, com que té tan poc oli, es torren ràpid. I els bolets una cullera, exacte. Una cullera? Sí. I mentrestant, aquest rossinyol ja es va rostint, el que hem de fer? Hem d'anar fent l'emplatat. Va, doncs emplatem. Vinga. Perquè això ja està, no? Sí, això ja ho tenim. Va, doncs. Què vols? Un plat? Un parell de plats i un pinzell. Sí, ja s'hi bé. Un altre? Bueno, tenim un parell de racions. No, ja està. Pinzell... Aquest és el que he fet servir. Pintor... Què és el que busquem? Què pintes les... Què busquem? Busquem que quedi molt maco, per una banda. Però després no li posaràs un manyoc aquí per si volen acabar de... Si volen ja el demanaran. Aquests cuiners de restaurant, això farem al restaurant. Sou... Això després, si vols sucar i pa, ja en tindrem de sobre, d'això no n'hi haurà prou. No, jo pateixo, em foto aquí a cullerada. Ara és el moment de posar-hi la sal, quan ja els tenim rostits. Abans no. Aquesta gruixuda no, ni escames? Aquesta fineta, no hi ha cap problema. Les escames el que ens fan, les famoses escames el que ens fan és donar potència al plat un cop acabat. I el punt cruixent, no? Crec. Exacte. Tot remeno o ara ja no? Dóna-li una miqueta. Ara la sal ens farà que acabin de treure una miqueta d'aigua, però ja ho podem parar. Anava a dir, baixem o esperem, no? Molt bé. A l'extractor no, no? No, a l'extractor no, perquè si no ens fumarem aquí ara. Sí. Ara això ja ho has cremat. Ho poses a sobre. Ho posem a sobre. Quina és la idea principal? La idea principal és que quan ens mengem aquest plat, com que l'anirem posant, l'anirem fent cullerada del peu de porc, què farem? Ens endurem a l'allioli. Sí. I unes quantes floretes que no faltin, que jo no sé què coi teniu els cuiners amb les floretes, que tots els que veniu aquí acabeu decorant amb floretes. La flor és vida. La flor i el color és vida. I a més, en aquest cas, aquesta flor és una flor que es diu oxalis, que es fa a muntanya, d'acord? Que té una cosa molt especial. Si la vols provar... Home, preferiria els peus de porc, però bueno, si m'has de provar això... les provarem els peus. És cítrica. Petita però cítrica. Què ens farà aquest oxalis? Una miqueta el que parlàvem. Ens farà que el que menjarem una miqueta d'oxalis i es netejarà el greix. Per tant, les flors es mengen. Em refereixo, quan us trobeu als plats, han d'anar cap a dins. No només és decoració. No, exacte. En aquest cas, per exemple, segur. No només... Sí que alguna vegada posem alguna cosa que és exclusivament decoració, però hi ha molts casos de que no. En aquest cas, aquest cítric ens farà que netegem el greix del porc. La gelatina aquesta. Genial. D'acord? Ja està? Ja el tenim. Va, portem-lo cap allà. Vinga, que es vegi bé la línia. Escolta'm, allà al restaurant de l'Atena, uns artistassos, Intentem seguir lluitant i treballant perquè li donem una miqueta de volta més a aquesta cuina catalana nostra. Una mica de volta i volta. Volta i volta. Aquí m'has vist bé, I tant. Bé, doncs escolta'm, me n'alegro molt que hagis vingut, ha sigut molt divertit, una estona superagradable, a més amb peus de porc, que a mi em tenen el cor robat. Doncs mira. A la resta, doncs ja ho sabeu, tot això que heu vist aquí, ho podeu trobar a les xarxes socials, a Facebook, a Twitter i a Instagram, amb Volta i Volta TV. I sense més, ens acomiadem el Roger i jo, fins la propera. Feu bondat. Moltes gràcies.